Hola, bon dia. Bé, este vídeo és per a presentar-vos l'última obra d'enguany, del 2026, l'última obra editada per Links Edicions. Aquest any hem triat fer un poemari en català que l'hem titulat La clausura del plor. És un poemari crític amb la societat que el que fa és parlar del món actual en el que vivim. Parla de les guerres, com no pot ser d'una altra manera, parla de la pobresa, del sense sostre pels carrers, de les dones maltractades, dels immigrants que es moren a l'estret, de les lluites de poders, però tot això sempre en un bri d'esperança, de que tot, si fem alguna cosa, encara que sigui petita, cadascú posem un gra de sorra, tot pot canviar, perquè així és la vida, som les persones les que la canviem. M'agradaria llegir-se la sinopsis d'aquest poemari, i diu així: hi ha paraules que neixen de les ferides i altres que brollen com l'aigua pura després de la tempesta. En aquestes pàgines, la humanitat es mira al mirall de la seva pròpia ombra i amb veu ferma s'atreveix a imaginar la llum. Són versos nascuts de l'anhel més antic, viure en un món on la llibertat no sigui un privilegi, on la igualtat sigui terra fèrtil i on la fraternitat arreli com un arbre que mai no perd la fulla. Són cants que denuncien la injustícia, la guerra, el crit de la natura que no suporta més dolor i la fam, però que en el seu batec guarden sempre un bri de primavera. Aquest no és només un recull de poemes, és un testament d'esperança. I exactament això és el que he volgut fer en aquest llibre, que no sé si el podrem veure bé, en una portada que ja diu molt del que hi ha al seu interior. És un llibre petit, però molt gran, que estic segur que us arribarà al cor. A mi m'agradaria llegir-se algun d'estos poemes i, d'alguna manera, que tinguéssiu per exemple, podríem llegir aquest que va dedicat a les oliveres expatriades de les nostres terres. Aquestes oliveres que tenim aquí, a la zona de Terres de l'Ebre, aquestes oliveres mil·lenàries i que ens furten per posar als jardins de la gent amb més poder adquisitiu. Aquest poema l'he titulat Expatriar les arrels, diu així: sostovar-se en un sospir i expatriar-te, deixant el sot, els records i emportar-se la pena que viurà per sempre en els bancals terrosos d'una finca erma d'ànima. Trescar l'asfalt a rumb desconegut, amb indiferència i sense dignitat, mentre sua la dolça saba que regalina de dolor. Arrabassar-te de la terra en una guerra que et victimitza, deliris de jardins prohibits dels que encreuen els dits quan prometen bellesa. Què queda de la tendresa? On rau el compromís quan el Judes malaltís accepta orgullós la moneda? Exèquies, a sol i serena, d'una cangrena que s'estén per no aturar-se, i el cant dels ocells estrís, el cel gris i l'olivera, ferida de mort, es queixa. Aquest és un dels poemes que estan en aquest llibre i que penso que us poden agradar, i almenys la meva intenció és fer-se reflexionar. Per a mi és el més important, que pugueu reflexionar la vida que estem vivint i com la podem canviar. I per acabar, m'agradaria llegir-se un poema que per a mi és molt important
I és un poema que no sé si el trobarem, que parla de la guerra. El vaig titular L'art de la guerra, perquè quan tu escrius parlant de la societat en què vivim, avui en dia, el que tots tenim al cap és la guerra, encara que hi ha moltes altres circumstàncies que no canvien. La gent segueix ofegant-se al creuar l'estret buscant una vida nova. Els maltractes a les dones creixen cada dia incomprensiblement. Els carrers estan plens de gent sense sostre, demanant monedes. I tot això, la guerra ho fa desaparèixer. Perquè és cert, perquè la guerra és una tortura constant de la que no podem sortir. A mi em va inspirar aquest poema, L'art de la guerra. Volia matar la guerra. La guerra és de color de terra, de sang i de llàgrimes. Dolor, a plomes de corp, a fum de fogueres fumejant entre teles estripades, a orins i a misèria. La guerra té el tacte de minúscules pedres mutilant ginolls, de ferides d'argilaguers als peus, de dits entumits per la rosada, de pessics de puces i polls, d'escalfor del ferro roent foradant la pell resseca. La guerra té ulls de nadó abandonat al brancal de l'hospici, de mirada de vídua perduda a l'horitzó, d'uniformes pregant un cel orfe de miracles, de mussol guaitant la foscor entre llums que l'esparveren. La guerra fa soroll de pluja, de vent ressec que xiula els dies, de neu que fa més vermell el vermell, de tempesta salvatge i de silenci, de brams d'auxili, de mormolejos de pietat, de pors d'insomnis entre trons. La guerra té veu de mentida. La guerra té gust de saliva espessa, de llegums corcades per l'humitat, el rosegó de pa negre florit, el mal sabor d'un bes darrer. La guerra en un instant et bescanvia l'amor infinit per un odi malaltís i altrament a la inversa. Voldria matar la guerra per enterrar el record dels 5 sentits de la mort i retornar a la vida. Però la guerra extermina fins i tot el nostre camí de retorn. I així acabem esta presentació d'este petit poemari que jo estic segur que us arribarà al cor.